soldats han simulat un celler dels antics on se feien allí el vi i dona casualitat que en aquest celler al final han fet un comedor molt lujós on se va celebrar el Sant Sopar. Estem encara acabant-ho, com veureu, després de la bodega ve el comedor, com ha dit, en un jardinet ahí on hi ha una font i verd perquè marxi i que es veja. Així al final hi ha una llar d'aixòs antics des que feien que entallen dins, on hi haurà foc i un catxarro i fent-se el menjar, i la taula, com heu vist, és grandíssima i n'hi ha que omplir-la de fruta, en el pa i tots els... Bueno, la primera notícia documental dels Docels són els capítols de la cofradia de la Mare de Déu dels Dolors, precisament esta cofradia, de l'any 1781, en el que ja se parla de la costum de portar la imatge a casa del clavari per a exhibir-la al públic. A partir d'ahí la evolució és la que és en el temps, la llum, els damascs i després ja modernament els materials que fan que creem escenaris que abans d'uns anys era impossible. Encara n'hi ha algunes que es fan com abans, que eren teles i flors pràcticament, no? Bueno, tampoc n'hi ha que perdre totes les arreals de les costums, està bé. També en teles se poden fer coses molt interessants i també és de veres que depèn del pressupost que cada un tinga per a gastar. Entonces, a partir d'ahí tot és vàlid. Quan no arriben els diners n'hi ha que gastar imaginació. El que nota més és la quantitat de gent que visita els Docels, no? Si és algo molt propi nostre, és de veres que també en Alberic i en Tous s'han incorporat. N'hi ha una xicotigua rivalitat entre si Alberic també té l'antiguitat exactament igual que la nostra en Alzira. Però bueno, el fet és que Alzira, al tindre més quantitat de passos, més quantitat de cofradies, ha fet que possibilite més visites a Docels, més quantitat d'espais per a veure, i entonces al ser una ciutat un poquet gran, pues dona peu a que la gent vinga a veure-ho.
see.